Hola, bon dia a tothom. Abans que res, agrair-vos que hagueu comptat amb mi per participar en aquesta ponència. I abans de començar a explicar-vos la nostra experiència en un espai concret, com és el Museu Viking de les Illes Lofoten, voldria fer una reflexió, ja que sé que a l'altra banda avui hi ha gent que us dediqueu a preparar, tal com hem vist ara amb la ponència d'Empúries, que us dediqueu a preparar coses per públic familiar. Jo volia fer una reflexió com a mare d'una nena encara relativament petita, la meva filla té 4 anys, que ens hem trobat que en molts llocs o en molts museus que anem a visitar o coses que anem a fer, que hi ha alguna activitat familiar, però la meva filla està en un limbo, que perquè encara no ho pot fer. És a dir, hi ha molts llocs on ens trobem que hi ha propostes familiars, però pensades per nens de partir de 6, 7 anys, és a dir, que saben llegir o que tenen un nivell de comprensió d'algunes coses que els nens més petitons doncs, encara no poden. Llavors, jo faig una crida a que, si us plau, tingueu en compte que els nens de la primera infància, aquests que encara no saben llegir, també els portem a museus, també fem coses culturals amb ells, és a dir, no només anem a la platja o a PortAventura. És a dir, a nosaltres ens agrada molt portar-la a museus o a visitar espais històrics, però moltes vegades ens trobem, he sentit la frase, a vegades els pares ens trobem que els arrosseguen. Nosaltres no l'arrosseguem perquè sempre intentem buscar-nos algun joc o alguna cosa, però clar, llavors no gaudim nosaltres tampoc de l'espai perquè hem d'estar pendents d'entretenir-la amb ella. Llavors, això, la meva crida o la meva reflexió, si us plau, de pensar en els nens més petitets amb totes aquestes activitats familiars. No dic que no hi hagi llocs on en fan, que segur que n'hi ha llocs on en fan, però és això, que a vegades ens quedem una mica penjats. Jo sempre tinc la sensació que la meva filla és això, ara amb 3-4 anys està com una mena de limbo de no, ens trobem en molts llocs d'encara és massa petita per fer-ho això. I és, bueno, doncs no res, doncs farem el que podem. Dit això, us explico l'experiència al al Museu Viking de les Illes Lofoten, on ella tenia, en aquest cas ella tenia, encara no havia fet els 3 anys, i va ser una experiència superxula. Ella fins i tot ara encara recorda algunes coses que va veure. El Museu Viking és un museu relativament nou perquè van descobrir, jo no us faré massa una classe d'història, és a dir, perquè no és el meu perfil, però és un museu que els arqueòlegs van descobrir-ho a principis mitjans dels anys 80 i a partir d'aquí van fer una reconstrucció impressionant. És a dir, van fer una reconstrucció, és la casa vikinga, de l'era vikinga més gran de tota Noruega, i la van reconstruir completament. I tu entres dins d'aquesta casa. Llavors hi ha 2 espais, a part de la casa. Hi ha un primer espai, que és aquesta imatge que veieu ara. Hi ha una part que hi ha un restaurant, una cafeteria i una zona d'exposició permanent, però abans de passar en aquesta exposició permanent entres com en una mena de sala de cinema. És un museu molt espectacular. Jo en pocs museus he estat tan espectaculars com aquest. Entres com en una mena de sala de cinema i es fa una projecció, però és una projecció rotllo pel·lícula. És a dir, és com una mena de curtmetratge guionat en què t'expliquen la història de la família que es creu que vivia allí, una mica els conflictes familiars que hi havia amb altres tribus, t'ho vehiculen tot amb una mica una història d'una parella que s'enamora, que són de 2 famílies diferents, és a dir, clar, això fins i tot per nens petits, jo recordo la meva filla asseguda allí mirant, al·lucinada, perquè era com una pel·lícula, és a dir, realment era un curtmetratge en què ens explicaven la història d'aquella casa i d'aquell jaciment en forma de pel·lícula. Clar, això per molt que els nens siguin petits, evidentment a partir de certa edat és més fàcil que ho entenguin, però estava molt ben resolt perquè era molt entretingut, és a dir, cridava moltíssim l'atenció. No era un audiovisual d'aquells típics amb fotos antigues o lletra o un estil PowerPoint, no, era un curtmetratge. I un cop passes al curtmetratge, passes en aquesta zona d'exposició permanent. En aquest cas això és menys adequat per nens petits, és a dir, és un espai d'exposició amb restes que han anat localitzant, però tampoc és molt gran, és a dir, és una sala relativament petita perquè vegis una mica, bueno, t'expliquen, hi ha un apartat molt dedicat a les dones, al paper de les dones en l'època vikinga, que realment és sorprenent el valor que se'ls donava a les dones en aquell moment, i això ho recalquen molt, és a dir, és una cosa que a mi em cridava molt l'atenció, perquè normalment no m'ho esperava, és a dir, pensava que seria una societat més d'estil feudal, una cosa així, realment ens va sorprendre el valor que li donaven a la dona i la importància que li donaven a la dona. I un cop passada l'exposició aquesta més històrica, com si diguéssim, passes a lo que era la casa
la reconstrucció de la casa vikinga. És a dir, canvies d'edifici i és això, és una casa enorme, és a dir, enorme, que està dividida com en diferents sales, i en aquestes sales doncs, hi ha una sala on tu et pots vestir com els vikings, una altra sala on pots fer activitats. Aquí veieu a la meva filla i al meu marit, que ella es va voler posar cascos i coses d'aquestes, però clar, era només entrar per la porta i ens van dir, li van dir amb ella, li van dir en anglès, en aquest cas, però ja ens van dir en plan, que toqui tot el que vulgui. És a dir, aquí estem per tocar-ho tot, que agafi, que jugui. A més, nosaltres vam viatjar a Noruega a finals de novembre i us podeu imaginar, evidentment, el turisme, no la quantitat de gent que hi havia, doncs no és l'habitual, és a dir, en un mes de juliol i agost, llavors pràcticament vam tenir museu per nosaltres sols. I excepte algun lloc on hi ha un cartell d'això no es pot tocar, la resta és toca el que vulguis. Hi ha gent allí que està fent tallers, que està treballant la llana, li van donar, fins i tot li van regalar un petit trosset de llana perquè ella jugués, perquè aprengués com es feia. Vam poder jugar com amb una mena de dames antigues. Aquí veieu, és això, hi havia una noia que li va ensenyar com es teixia la llana, com es desfilava. Clar, parlem, evidentment, la meva filla aquí no tenia 3 anys, la comprensió que pot tenir de tot això, evidentment, no pot entendre ella que aquesta gent vivia antigament i moltes coses, és a dir, té 3 anys, és a dir, no és impossible, però és el que els diem, ella el record que té és que va anar a un museu, que hi havia vikings, això sí que li va quedar clar, que portaven cascos, que eren guerrers, que els nens jugaven amb coses com les que juga ella, perquè també hi havia nines, per exemple, hi havia jocs de taula, i clar, l'experiència va ser molt i molt bona. Jo, de fet, no havia estat en un museu tan interactiu per als nens, a mi em va semblar una passada. A més, per exemple, hi havia la part de la cuina, hi havia, clar, coses que encara es veuen avui en dia a Noruega, això dels bacallans penjats assecant-se. Nosaltres havíem estat en pobles, el dia abans, precisament, havíem estat en un poble on tenien el bacallà penjat al carrer encara. Llavors, clar, la meva filla associava coses que ella veia en aquest moment i nosaltres dèiem, això és que fa molts anys que es fa. Clar, és molt senzill i molt visual de veure i per entendre per tots els nens doncs, com vivien els vikings. I és això, vam estar jugant amb... Si us van passant les imatges, veureu, és això, vam poder jugar, es van poder asseure, hi havia habitacions, hi havia el menjador, és a dir, la casa estava dividida com les estances com era antigament. La reconstrucció és completament fidel a tot el que s'ha anat trobant i vam estar jugant, tocant-ho tot, i el que ens va faltar a nosaltres és que el Museu Viking, durant els mesos d'estiu, juny, juliol i agost, tenen una part exterior molt gran. Una part exterior que, evidentment, durant els mesos de fred i d'hivern la tenen tancada, no la tenen en funcionament, i en aquesta part exterior doncs, tenen fins i tot que es poden fer viatges amb vaixell, tenen una reconstrucció d'un vaixell viking, tenen per fer tallers de tir amb arc, exhibicions de forja, hi ha una granja, els nens poden muntar a cavall. És dir, clar, si es visita el museu durant els mesos d'estiu, a part d'aquesta part del museu que nosaltres sí que vam poder visitar, que és la part interior, a part hi ha tot això exterior que ja segur que ha de ser, és a dir, ha de ser una passada, ha de ser per anar, és a dir, un museu d'aquells per anar-hi a passar el dia, perquè a més hi ha zones de pícnic també, és a dir, que jo crec que és una visita super recomanada, sobretot si es va amb canalla, tingui l'edat que tingui, qualsevol s'ho passarà superbé. I una altra de les coses que organitzen són banquets per menjar com els vikings, és a dir, això ho fan durant tot l'any, hi ha d'haver un mínim de persones, clar, ara amb tot això de la Covid ho tenen parat, però els banquets vikings, hi ha uns vikings que dirigeixen el banquet i et porten menjar viking, i això és apte per a totes les edats, tot i que nosaltres, pel que vam veure les imatges, jo crec que és més per adults que per canalla, però no us ho puc dir per experiència perquè en aquest sentit no hi vam participar amb això. Llavors no sé, no us puc dir exactament com és l'experiència, però sí que vam veure moltes imatges. Bé, el que us he dit, la intervenció de la Laia va molt en la línia de tota aquesta feina que hem fet des del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona
pel que fa a com hem d'acollir les famílies en els nostres museus, en els nostres equipaments, en les nostres festes i activitats de reconstrucció històrica. I crec que tinc la Laia aquí, o sigui que sí que li podrem fer alguna pregunta a la Laia. Laia, fantàstic. Perdoneu, perquè és que no sé que us deia negra i m'han dit, tu estàs en directe, parla. Dic, doncs jo parlo. Dic, no. Però clar, no us sentia, no sabia si em dèieu res, llavors... No et preocupis, hem escoltat la teva explicació, hem vist totes les imatges que ens has volgut ensenyar del Museu Viking, que ens ha semblat fantàstic i, de fet, el que t'he de traslladar des del xat és que tens una invitació directament, t'estan convidant, la Laura et convida que vagis a visitar la Ciutadella Ibèrica de Calafell. Vale, ens apuntem. O sigui, arran de la teva explicació, diuen que sobretot que has d'anar a veure'ls, Mira, Laia, jo et volia preguntar, des del teu punt de vista, en una activitat de recreació històrica, què creus que és més important pels nens? El relat, la posada en escena o la participació? Jo crec que, en primer lloc, la posada en escena. Perquè qualsevol, és a dir, amb una bona posada en escena ets capaç de cridar-los l'atenció. I això per mi és bàsic, és a dir, això ho veig amb la meva filla. A la meva filla se li posa a explicar alguna cosa al davant, algú que va vestit com nosaltres, per exemple, en el cas, és a dir, li explica, per molt que li expliqui un conte super especial o que li passi un relat super preparat, si hi ha una posada en escena, l'atenció ja la tindrà des del minut 1, sense haver dit pràcticament ni bon dia. A partir d'aquí, el relat. I, per últim, la participació. Els nens està clar que els encanta participar, que els encanta implicar-se, almenys jo ho veig, és a dir, segur que hi ha nens tímids i que quan els dius que han de sortir a fer alguna cosa et diuen que no. Tots els nens són un món, cada nen és un món, però, per exemple, jo ho veig a casa meva, la meva filla, quan la deixes que s'impliqui en coses, és a dir, quan hem anat a fer activitats i li han demanat que participi, que si vol ser voluntària és la primera en apuntar-se perquè ella vol viure-ho de primera mà. També d'aquesta manera també els hi queda tot més, també ho retenen, és a dir, si ells participen i es poden implicar, per ells és més senzill que generin records. D'això estem pensant sobretot en nens molt petits, és allò, teòricament es diu que fins als 5 anys els nens no són capaços de crear records o de retenir records. El que us explicava, nosaltres vam anar a Noruega a finals del 2019, al novembre del 2019, i la meva filla, ara, a dia d'avui, encara parla de totes les coses que vam fer a Noruega. És a dir, recorda molt aquell viatge. N'hi ha hagut d'altres que no li han creat tant l'atenció, però aquell viatge especialment ens van titllar una mica de bojos quan vam dir que apreníem a la nena a Noruega a finals de novembre, perquè l'objectiu nostre era veure aurores boreals, i ens van dir que farà molt de fred, però jo crec que és dels viatges que més li ha marcat precisament per aquest canvi, per això que dèiem de la posada en escena. Clar, la meva filla va aterrar en un país ple de neu, ella no havia vist mai la neu, va aterrar en un país on podia anar amb trineu de gossos, on va veure una granja de rens, on va estar en un museu on es va poder vestir com els vikings. És a dir, totes aquestes coses, ella al final no recorda la ciutat on vam estar allotjats, o si l'hotel era més gran o més petit o més luxós o menys. Però aquestes coses, si ara li preguntéssiu, ella seria capaç d'explicar-vos que va anar amb un trineu de gossos, que es va vestir com els vikings, que va jugar amb joguines vikingues, és a dir, i tenia, ja us dic, no havia fet els 3 anys llavors. Així que, al final, la posada en escena jo crec que és el més important perquè és amb el que ells es queden, amb la imatge. La fotografia visual és el que els hi queda més. Fantàstic, Laia, gràcies. Esperem que els gestors culturals que t'estan escoltant avui prenguin bona nota d'aquest ordre de prioritats. Vinga, i una clau més, a veure si també els ajudes. Quan aneu a una destinació, si heu de triar entre diferents activitats per fer en família, què creus que us faria decantar per triar una activitat de recreació històrica? Què seria allò que te faria prendre aquesta decisió? I jo ja us dic ara que tant jo com el meu marit, que ara mateix, de moment, encara som els que escollim, perquè això la meva filla ens segueix, encara no té massa criteri per escollir, jo us diria que nosaltres faríem, és a dir, ho tríem tot. És a dir, si hi ha una cosa que ens crida l'atenció, ens és igual que sigui, és això, que hi hagi previst que hi hagi alguna cosa de reconstrucció històrica o no. Hem visitat museus, la meva filla fa poc va estar al MNAC veient l'exposició d'art romànic. És a dir, que
d'entrada pot semblar que no és res per ella, però la van portar. Llavors, més que tindríem en compte és després la valoració que jo em faria o si ho recomanaria a altres famílies. És a dir, a mi no em fa res portar la meva filla a un lloc on penso que potser s'avorrirà, perquè crec que és important per ella que aprengui de tots els sectors, que aprengui de tot, que aprengui història, que al final el món, nosaltres viatgem amb ella perquè el món és la millor escola de totes. La meva mentalitat és que el món és el lloc on s'aprenen més coses. Llavors, jo no necessito que un museu tingui una gran posada en escena o que tingui activitats preparades per a ells, però evidentment si les té, de cara a recomanar-ho a altres famílies que potser sí que busquen és això, hi havia altres famílies que ens dirien jo al MNAC, a l'exposició de romànic, no hi veia amb un nen de 4 anys, no se'm passaria pel cap. Realment sí que busquen aquestes experiències diferenciades, però sí que realment és això, que quan estiguem allí, trobar-nos alguna cosa, a mi m'agrada molt sorprendre'm. És a dir, trobar-me coses o experiències que no m'espero. I això jo ho valoro moltíssim i a l'hora de recomanar-ho, és a dir, evidentment les xarxes socials són un gran aparador, però al final el boca-orella és el que em funciona més. I jo me n'adono, a l'hora de compartir experiències al blog, les experiències que més valoren la comunitat que tenim són les que hem fet nosaltres i que els donem una opinió sincera sobre si ens ha agradat o no. Els diem, doncs mira, això nosaltres hem posat a la nena i per molt que nosaltres tinguem una nena que s'entreté, doncs no li ha cridat gens l'atenció. O realment no ens ho esperàvem i ha sigut una experiència superxula, proveu-ho, perquè val la pena encara que tingueu nens petits i moguts. És això, jo al final el que espero dels llocs és que em sorprenguin, és trobar-me coses que potser no m'esperava i que estiguin preparades, evidentment és això, és el que deia al principi, que estiguin preparades per a nens petits i és una cosa que valoro moltíssim, perquè clar, jo encara tinc una nena que no llegeix i a vegades en algun lloc ens hem trobat que ens donen un llibret o que ens donen una cosa però que s'ha de llegir molt o que hi ha d'haver un nivell de comprensió que ella no té. Llavors és com, ella està molt, quan li donen un llibret està molt contenta de poder fer coses, però llavors quan les veiem és de no les podem fer perquè encara no tens l'edat per fer-les. És això, al final és que es sorprenguin i que ens tractin, és a dir, que ens tractin bé i que ens tractin bé els adults, però que també tractin bé els nens amb l'edat que tinguin. Fantàstic, Laia. Jo crec que tothom està prenent bons apunts. A més, vull dir, per nosaltres és molt important escoltar-vos a vosaltres, les famílies, perquè realment la millor manera de que l'oferta cultural s'adapti a vosaltres és des de la vostra perspectiva i des del vostre punt de vista. O sigui que, Laia, moltes gràcies per les teves aportacions. M'acaben d'apuntar que també la Mònica, que és la següent ponent, ens comenta que a veure quan també baixes a veure els cartaginesos i romans. Jo... Nosaltres, aquest mes de juny ja aviso que tenim una agenda una mica ocupada d'activitats perquè tothom està posant això que sembla que tornem una mica a la normalitat post-Covid, tothom està realitzant moltes coses i estem convidats a molts llocs. Però sí, home, és a dir, a més és que nosaltres ens apuntem a un bombardeig. Ja veieu que, és a dir, la meva filla no tenia 2 anys, havia creuat l'Atlàntic, jo em vaig tardar 30. És a dir, que qualsevol cosa ens apuntem, però m'hauré de mirar l'agenda. Us ho agraeixo moltíssim. Gràcies, Laia. Són bones notícies. Tornem a activar-nos. Doncs moltes gràcies, Laia. A vosaltres. Esperem coincidir més aviat.